I en aquest cas, el nostre una parella formada a partir d'avui, ella és la Núria Barros, és juvenil, va ser campiona en el territorial de Girona, precedent en el català, i la Sílvia Fernández, també campiona en la seva categoria del territorial de Girona, categoria cadet, i elles ens presenten el ball Imagine. Emocionant treball conjunt protagonitzat per la juvenil Núria Barros, la cadet Sílvia Fernández, unides amb algunes companyes, fent possible que tots plegats sabem deixat volar la imaginació i hem imaginat un món on el patinatge hi tingui molta cabuda.